És un tema que, bé, molt preocupant pel govern de les Illes Balears. El que sí que els hi puc dir és que el govern de les Illes Balears estarà al costat de ramaders de Mallorca i del conjunt de les Illes Balears. Una disminució de 4 milions de litres en poc més d'un any implicaria matar una vaca cada dia en aquesta illa, concretament a Mallorca. En conseqüència, el conseller Simonet ja està treballant en buscar alternatives per intentar abordar aquesta qüestió. Com se poden vostès imaginar, veurem si fructifiquen o no aquestes alternatives que planteja la Conselleria d'Agricultura, però, reitero, és un tema molt preocupant, l'impacte seria enorme.